És possible que tinguem una consulta a la qual accedim sovint per fer una extracció de diferents valors d'un mateix camp. En aquest cas, seria interessant parametritzar aquesta consulta, ja que tenim la possibilitat de parametritzar les condicions aplicades en els criteris. Però què vol dir això? Significa aplicar el valor amb què es compara un camp a través d'una pregunta que el sistema ens farà en el moment d'execució de la consulta. Els passos que cal seguir per crear un paràmetre són dos. El primer és definir el paràmetre i el segon és assignar aquest paràmetre al criteri. Per crear un paràmetre anirem a la lupa. Aquí veiem que a la part inferior apareix el botó de Paràmetres. Quan entrem al paràmetre, el primer que ens demana és introduir el nom d'aquest paràmetre. El nom no ha d'incloure espais ni paraules amb accents, apòstrofs o dièresis. Nosaltres, prèviament a la creació d'aquesta consulta que contindrà els paràmetres, hem creat un altre de registres únics que només mostra el tipus de lloc per saber els valors que ens podem trobar en el camp lloc tipus codi i lloc tipus desk. El nostre objectiu és que quan executem aquesta segona consulta que farem amb el paràmetre, el sistema mateix ens pregunti quin tipus de lloc volem i nosaltres li puguem indicar el valor que s'ha de filtrar, és a dir, el tipus de lloc sense necessitat d'entrar cada vegada a modificar el criteri des del botó de la lupa. Tornem-hi. Anem a la pestanya de Criteris i després anem a Paràmetres, on li diem que creem un paràmetre que es dirà Tipus Lloc. Recordeu que no podem posar espais en el nom del paràmetre. Premem Intro i, seguidament, ens apareixen una sèrie d'opcions. Respecte al tipus de paràmetre, els més comuns són alfanumèric, és quan hi ha lletres o lletres i números, el numèric, quan només hi ha nombres, i el de data, per a dates. En aquest cas, com que és un camp de tipus de lloc que porta lletres, seleccionarem l'alfanumèric. El deixem activat, ja que si l'estem creant és perquè ens interessa que ho estigui, i pel que fa al mètode d'actualització tenim diferents opcions per triar. El valor no tindria sentit, perquè si estem creant un paràmetre és per poder seleccionar-ne diversos. Tenim la pregunta, que seria útil en cas que nosaltres ja sabéssim els valors que hi ha dins d'aquell criteri i no caldria que es mostrés un desplegable amb els diferents valors. La pregunta consulta seria la més utilitzada, perquè en el moment d'executar-la ens donarà els diferents valors que ens mostra una altra consulta que tenim feta prèviament. En el nostre exemple, la consulta que hem dut a terme anteriorment amb la tipologia de llocs. Marquem aquest. I aquí, en el títol, hem d'indicar la pregunta que volem que ens faci el sistema mateix. En aquest cas, el títol podria ser Quin tipus de lloc vols? Deixem que no sigui obligatori perquè d'aquesta manera, si no és obligatori i no marquem cap de les opcions, ens sortiran totes les possibles opcions que hi ha al sistema. A l'editable li diem que no. En el valor per defecte hi posem sempre Ignore, que ja surt aquí. I la consulta on hi ha els valors és la que ja hem fet anteriorment. És una consulta de registres únics que es diu Tipus Lloc. L'opció Selecció és un desplegable amb les opcions Tots, per seleccionar-los tots, Simple, per seleccionar només un dels valors, Múltiple, permet seleccionar un bloc de valors, però tots seguits, Ampliada, permet seleccionar valors alterns. Per tant, sempre marcarem l'ampliada, perquè aquesta opció permet seleccionar-ne només un, que seria el simple, o bé la múltiple, que també permet seleccionar dos valors seguits, però en aquest cas també permet seleccionar-los encara que no estiguin seguits.
Si continuem, en les opcions que tenim en la definició del paràmetre, també hi ha l'opció Oculta la primera columna, i que pot ser útil, per exemple, si hi ha una codificació i no volem que es vegi. En aquest cas, no ens interessa ocultar-la. Premem d'acord i ja tenim el paràmetre creat. Ara el que hem de fer, com hem dit abans, és assignar el criteri. Així doncs, anem a buscar el camp on està el tipus de lloc, que és el camp Lloc, Tipus, Codi. Els paràmetres són aquí, a la pestanya Expressió. Cliquem els puntets i veiem que hi surten tres opcions: Camps, Funcions i Paràmetres. Si cliquem Paràmetres, veiem el paràmetre que nosaltres tenim creat. Fem doble clic, ens apareix aquí a baix la fórmula i premem d'acord. Aquí el que li hem dit és que el tipus de lloc sigui igual al valor que nosaltres seleccionarem en el paràmetre. Tornem a prema d'acord i, una vegada executem la consulta, ens farà la pregunta sobre quin tipus de lloc volem. En aquest cas, nosaltres volem els funcionaris, per exemple, o els funcionaris i els laborals temporals, o volem els alts càrrecs i els eventuals, o només els laborals. Veiem que, amb la selecció ampliada, podem seleccionar el que vulguem. En el cas de voler seleccionar valors que es troben saltejats, ho podem fer prement la tecla Control del nostre teclat. Si volem els laborals i cliquem el vistiplau, després premem l'OK i ens apareixen només els tipus de lloc laborals.